Tampoc he vingut a parlar d'aquests puestos que estan muntant ara de les ungles. Jo no sé si aquí a Castellar del Vallès també n'hi ha molts. Sí? Sí? Ho dic perquè el meu barri hi ha més puestos d'ungles que no pas ungles té la gent. Sí, això com a mare sempre li deia: Josep, no fumis. Josep, que no veus que fumar és dolent? Que no veus que el tabac et treu 5 anys de vida? Al meu pare li era igual. A ell li agradava dir que aquests 5 anys de vida que et treien són els que van dels 90 als 95, així que llavors tu el van perdre. Que per cert una cosa, aprofitant que esteu aquí us tinc, aquesta generació d'ara, de gent jove, sabeu quina és? Algú té... no sé si teniu alguna idea? Perquè clar, a la meva època només hi havia dues generacions, la generació del 98 i la generació del 27. Clar, és que te la preguntaven hasta la selectivitat, ¿no? Pío Baroja, generació del 98. García Lorca, generació del 27. ¿Val? Però ara s'ha posat de moda que cada 3 mesos canvia la generació.